Nosaltres fa 6 anys, el 2016, ja vam entrar al Parlament de Catalunya una moció perquè el Parlament de Catalunya fes una llei sobre la gent gran. Passats 6 anys, i ningú ha fet res. I com que som partidaris de la política útil, de no només dir què s'ha de fer, sinó de fer-ho, i tenim avui una proposta, que és la que volem presentar, una llei per a la gent gran. Crec que treballar amb honestedat, amb un conjunt ampli de persones que coneixeu molt bé les problemàtiques de la gent gran, crec que, honestament, aquesta llei fa avançar Catalunya, fa avançar totes les problemàtiques que afecten a la gent gran, i amb això creiem que fem política útil.